versió de cantautors, de músics, d'una cantant i un guitarrista que s'uneixen per buscar un llenguatge comú que expressi potser les diferents sensacions que podem sentir dins de la vida quotidiana. Sí, venim de diferents grups, d'això que deies, vam conèixer el 2008, i jo venia d'un altre grup d'aquí a Vilanova i de Villafranca, la Sonia venia d'acabar la regla d'Anglaterra, i els músics, doncs, és això, sempre busquem gent per tocar, gent per trobar inquietuds i treballar, i bueno, vam conèixer així. Sí, estava, bueno, portava 10 anys vivint allà, estava treballant, era professora també, i també estava en diferents formacions personals, en projectes, cosetes que jo volia desenvolupar. Una es deia Barrio Viejo, que era més de folk, jazz, així, mestizo, i l'altra es deia Joia, que era més experimental. Doncs jo vinc bueno, vaig néixer a Barcelona i als 14-16 anys vaig anar a viure aquí a Sitges, i tenia una amiga que anava a tirar una guitarra i li vaig dir, no, tiris, ja me la quedo jo, i a partir d'allà va ser com ja no poder parar. Vaig fer classes particulars, vaig estar a l'escola de música de Sitges, i després, quan ja arribes a un moment que tens la necessitat de tocar, d'expressar-te amb altra gent, vaig començar a buscar grups d'aquí a Vilanova, de Vilafranca, d'aquí a la zona. I ja portava un temps escrivint cançons, fent projectets, i vaig conèixer la Sònia, i vam veure que al primer moment ens adaptava molt bé, no? La veu, la guitarra i el canal per treure idees i treballar-les era molt maco. Bueno, el tema del primer disc que acabem de treure, que es diu Natural, ve de, bueno, quan portàvem un parell d'anys, tres anyets, amb la Sònia fent concerts, vam veure que necessitàvem tenir alguna cosa física perquè anàvem a molts concerts, per sort que hem tingut, que hem anat tocant molt, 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 i ens demanava, no teniu res gravant, ni no teniu un CD, ni teniu res, no, de moment anem així. Aleshores, ja va arribar un moment que era una necessitat, no?, fer un disc. Teníem un repertori bastant ampli de cançons, i vam agafar 10 cançons, i les vam treballar a l'estudi, a Manis Records, que és el meu estudi de gravació. I fins ara hem sigut un procés d'un anyet i mig, dos anyets, de fer-lo. I ara ja es pot trobar a la FNAC, es pot trobar a la web, es pot trobar a Spotify, iTunes, totes les plataformes digitals. Doncs en aquest disc, que es diu Natural, pot trobar 10 cançons, és una miqueta eclèctic. Aleshores, el bo que té és que tothom que li agradi un cert tipus de música potser agafa una cançó que li pugui agradar més que una altra, no? Això ve de la varietat de música que ens agrada fer, i no agafem i diem només fem rock, o només fem cantautor, o només fem pop. Ens agrada treure la nostra essència agafant les influències i la música que ens agrada, i vestir els temes de diferents estils, no? Perquè a vegades ens trobem a escoltar, doncs és que el vostre treball és massa jazz per ser pop i massa pop per ser jazz. I aquí és on ens ajuden les etiquetes, més que res perquè dius, bueno, doncs les peres són les peres, els aguacates són els aguacates, però quan tu fas amanida de fruites i ho fiques tot, llavors ja no és una cosa o pera o d'allò, o aguacate, es converteix en una sola cosa. Però una sola cosa que és una barreja de tast, és una barreja de colors, i una miqueta és per aquí on hem anat amb aquest disc, aquesta vegada. Hem volgut mesclar i després, doncs, anar buscant un gènere que, bueno, que s'ha trobat, que és aquest, que és la fusió de diferents expressions que no són puristes, sinó que, doncs, ara ho expresso d'aquesta manera i ara ho expresso d'aquesta altra manera, i tot va confluir una miqueta el que és el jazz per nosaltres, o parlo per mi. És aquesta abstracció del llenguatge musical, on hi ha més creativitat, on hi ha una connexió amb allò espontani que vibra i que viu en el moment. El cas de l'Auditori de Terrassa, que serà el 26 d'abril, també anirem amb la banda que hem dit, de Casa Om 5, però també vindrà la Rosana Ros, que és una noia aquí a Vilanova, que és cantant també, farà coros. Vindrà la Pati Rodeiro, que també és cantant i farà coros també. Tindrem un trompeta, un cello, i tindrem hi ha un tema del disc que té un trosset de rap,
i vindrà on és de tinta activa, que es diu el projecte, vindrà a cantar també. Sí. I serà... I l'Alejandro Conde, que és el director de dos dels videoclips que estem, bueno, que estem fent, que és d'aquí també, de Vilanova. Nosaltres no, ojalà el tinguéssim, que la cultura segueix, però no només per nosaltres, sinó per totes les bandes que estan fent coses noves, que mereixen ser sentides, que són aigua fresca, i que són, bueno, mi petició des d'aquí és que anem obrint, però no només les administracions, sinó la gent, que anem obrint les nostres oïdes i els nostres sers a noves influències d'idees, perquè aquí està la riquesa, i aquí està la innovació i el creixement.